dia a totes i tots. Bé, començarem amb el webinari que tenim programat per ara a les 10, que parlarem, bueno, com veieu aquí el nom que té, retransmissió de classes presencials per videoconferències, i la idea és tindre, el que farem serà està dividit en dues parts, d'acord? Una primera part que parlem de les aules, unes aules que s'han estat preparant per poder fer aquesta retransmissió en directe, per fer aquesta docència híbrida que tant s'ha comentat últimament, en el que hi ha càmeres i micròfons per poder retransmetre les classes directament a través del Teams. I després una segona part que està vinculada amb això, que és totes aquestes novetats del Teams, d'acord? El que hem estat treballant és en buscar una integració d'aquesta eina que ja veníem treballant durant el final del curs passat, que és el Teams, però buscar una miqueta més aquesta integració dintre de les eines que ja coneixem i que ja veníem treballant, com és el campus virtual. El que faré ja, començarem, deixo de compartir això, aniré a compartir la meva pantalla, el meu escriptori, i ara, en principi, heu d'estar veient el campus virtual, d'acord? L'entrada del campus virtual. I d'aquí us vull comentar diverses cosetes. Per un cantó, tots aquests dies haureu vist que tenim aquesta notícia en portada, d'acord? Que és justament una de les coses que parlarem avui, el Teams, el campus virtual. En aquest cas, el que hem fet ha sigut ja adaptar-la, tenint en compte tots aquests inputs que hem rebut vostres d'aquests primers dies. Doncs el que hem fet ha sigut fer aquest vídeo en el que, en 3 minutets, expliquem tot el procés, tota la seqüència que veiem que aquests dies està funcionant millor, d'acord? Des de com accedir, bueno, és tot el que parlarem durant la segona part de la sessió d'avui. Sapigueu que aquí tenim aquest vídeo resumit i que també tenim un enllaç a una secció que hem creat que després, una wiki, que després també la veurem. Això per un cantó. Després, si seguim baixant, el que tenim és l'espai aquest dels webinaris, que també us el vull mostrar ràpidament. No, suposo que també la majoria el coneixeu. Segurament haureu accedit al webinari des de l'enllaç que hi ha aquí. Comentar-vos per tots aquells que... Bueno, aquí el que fem és posem tota la informació relacionada amb els webinaris, d'acord? Des dels horaris, del calendari que farem, tots els recursos que creiem que són importants per cada un dels webinaris, fins i tot també per tots aquells de vosaltres que potser al final del curs passat no teníeu docència, que vau estar una mica també més desconnectats, que sapigueu que teniu aquesta secció d'aquí, en el que hi ha la llista de webinaris que vam estar fent durant el curs 19-20, però que hi ha moltíssima, moltíssima informació, molts webinaris, hi ha enregistraments dels webinaris, hi ha tots els recursos d'aprenentatge que creiem que poden ser útils en cada secció. Llavors, crec que està molt bé que li pegueu una repassada. I després el que tenim és la llista de webinaris, ara sí, del 2021, que és el que ens trobem ara. De primer, recordar-vos també que hi ha les enquestes de satisfacció, d'acord? Una mica la idea és certificar la vostra assistència i tindre aquest certificat d'aprofitament. Llavors, quan just 20 minuts abans que acabem, 20 minuts abans de les 11 i durant fins a les 12, estaran obertes, estaran disponibles. Llavors, sí que quan acabem, accediu aquí i ompliu aquesta enquesta de satisfacció, que són 3, són 2 minutets. I després tenim la llista de webinaris. Els que hem estat fent fins ara, aquest de Tot a punt a l'aula virtual, com us deia, cada un d'ells va acompanyat amb els recursos que creiem importants, ús de la tauleta digitalitzadora, que també es faran més sessions, i el que farem avui. Aquesta és la segona edició que fem, ja vam fer la setmana passada una altra, el de retransmissió de classes presencials. Aquí el que trobareu són aquests dos documents, que són els que ens basarem ara per anar fent les explicacions. O sigui que qualsevol cosa que en algun moment no recordeu quan us hi poseu, que dieu, ostres, si em sona que ho vam estar parlant llavors, però no recordo exactament com era, doncs sabeu que podeu vindre aquí i podeu revisar aquests continguts, d'acord? Perquè són exactament les passes que anirem veient durant la sessió d'ara. Perfecte, doncs, si us sembla, clico en la primera part. Com us deia, la primera part parlarem d'aquestes aules, hi ha unes aules a tots els centres, a tots els campus, que s'han habilitat per fer aquestes retransmissions en directe, d'acord? Per fer aquestes retransmissions de les classes, amb una mica la idea de que tinguem certs estudiants a l'aula i després uns altres que estiguin a casa seva, no? Després aquests grups es van intercalant. El que s'ha fet ha sigut, a més de tots aquells equips visuals que ja tenien aquestes aules equipades, s'hi ha afegit una càmera i un micro, d'acord?
Precisament per fer això, o sigui, tota aquesta integració, la càmera, el micro i la integració aquesta amb el Teams, que després també veurem. El que fem són, segons el tipus de càmera que hi ha instal·lada, separem les aules en dos tipus, d'acord? Unes, càmera de sostre i unes altres, càmera de flexo. Ara veurem cada una d'elles, eh? La càmera de sostre, aquí tenim una imatge, és una càmera, doncs això, que simplement penja de sostre, igual que tenim el videoprojector, una miqueta més cap al darrere, trobem aquesta càmera, el sostre. La idea és que aquesta càmera el que permet és bellugar, moure's en els seus eixos, d'acord? O sigui, permet bellugar dret, esquerra, dalt i baix, inclús té zoom per apropar-se, per allunyar-se, i això el que ens possibilita és poder fer diferents plans segons necessitats que tinguem en cada moment. Per exemple, podem tindre un pla que agafi directament la taula del professor, un altre pla que agafi solament la pissarra, inclús si són pissarres molt grans, molt llargues, s'han fet dues memòries, una que agafa l'esquerra i una altra que agafa la part dreta de la pissarra. D'acord? I després, fins i tot, hi ha un altre pla més obert en el que és una miqueta la visió que tindria un estudiant que està cap a les últimes files de l'aula, que es veu, doncs això, una miqueta tota la perspectiva, es veu la taula, es veu la pissarra, una miqueta tota l'aula, i en el sentit de que sí, hi ha un docent de que es belluga per davant, va fent una explicació, etc. Doncs llavors agafa tot aquest angle. D'acord? Llavors, sabent això, el que hem posat aquí també és quan recomanem utilitzar aquestes aules. Doncs en aquest cas, sobretot, punts importants són aquests dos d'aquí. D'acord? Quan volem escriure a la pissarra i quan volem moure's per davant de les classes, aquestes dues situacions que ja hem comentat. Si volem, si la base de la nostra classe ha de ser escrits a la pissarra o bellugar-nos per davant de la classe, doncs sí que recomanem utilitzar aules que tinguin aquesta càmera de sostre. D'acord? Ja veurem després la diferència amb l'altra. I després també, evidentment, ens serveix per fer una explicació des de la taula del professor. Com dèiem, tenim també una memòria ja directament que agafa la taula del professor. Llavors, el que us hem posat aquí també són procediments d'ús que us hem ficat en dos formats. Tenim un format vídeo i després aquí tenim un format en PDF, que és una guia ràpida. Llavors, si us sembla, el que farem serà... Vaig reproduint el vídeo i us vaig explicant, però una miqueta els processos. Fico un gran, trec la música. Està, bueno, aquí, sapigueu que ara jo he tancat l'àudio, però hi ha una veu en off, d'acord? Que va explicant tot el procés. Llavors, el primer punt que hem posat és com engegar l'aula. Llavors, el que s'ha intentat és que sigui el més senzill possible, d'acord? És veritat que cada aula és diferent, que hi ha moltíssimes aules, molts centres, i llavors cada una funciona d'una forma diferent, però sí que hem intentat que sigui el més àgil i més senzill possible. La idea, com aquí, per exemple, tenim aquesta regleta d'aquí, i el que fem és simplement donar-li el botó i això ja dona alimentació a tots els equipaments. I, a més, bueno, ja ho teniu aquí baix, no toqueu cap control dels dispositius, amb la idea de que ja està tot configurat perquè funcioni. Llavors, el millor és que no es toqui ningú volum, ningú botó, ningú paràmetre de tots aquests equipaments que tenim aquí. D'acord? En aquest cas, en aquesta aula, engegàvem la regleta i després simplement donar-li també a l'ordinador. I ja estaríem. D'acord? Després, evidentment, si heu d'utilitzar el videoprojector, etc., doncs també cada aula, ja ho coneixeu, que cada aula també té el seu sistema per poder-lo engegar. I després el micro. Els micros que s'han preparat són micros de solapa, que això significa que són aquests micros, com el que veieu aquí a la imatge, eh? Són micros que tenen una pinça, que això després s'agafa directament doncs, a la camisa, a la camiseta, on sigui. D'acord? La idea és que hi hagi també aquestes fundetes, una miqueta per protegir davant del Covid, doncs són aquestes fundes d'un sol ús, en el que, com veureu, el que fem és cobrir el micro i fins i tot la pinça amb la fundeta aquesta de tela, d'acord? I després, com veieu, amb la pinça ens ho agafem directament a la camiseta. La idea és, més o menys, tindre-ho a un pam de distància de la boca i el més centrat possible. D'acord? Això és el micro. El micro aquest va agafat a una pataqueta sense fils. Llavors, això el que ens permet és poder-nos bellugar sense estar lligats a l'ordinador o el que sigui, d'acord? És inalàmbric, per tant, ens podem bellugar. I la pataqueta aquesta simplement la fiqueu o a la butxaca o agafada al cinturó o on sigui. Després veiem una imatge. Vaig avançant. Aquest és el micro.
com queda penjat, i aquesta és la petaca que us comentava. D'acord? La pataqueta és molt petiteta també, això ens hi cap a la butxaca, important. Això és l'antena de retransmissió, aquesta d'aquí, però és important si la fiqueu a la butxaca que aquesta antena quedi cap a dalt, d'acord? No fiqueu això cap a baix, perquè si no, potser tindríeu problemes a l'hora d'emetre el vostre so. Simplement això que quedi cap a dalt, o us ho pengeu del cinturó, o on sigui. D'acord? I això, tan fàcil com, ja fixeu-vos que tenim el botó on, i ja està. I amb això ja directament ja ens funciona. O sigui que remarquem l'on perquè hi ha un entremig aquí, aquest stand-by, llavors assegureu-vos que ho tireu cap a la dreta del tot, en aquest cas. Vale, això, la pataqueta. I després, d'acord, obrir la sessió del PC. Aquí, tota aquesta part d'aquí, me la passaré ràpid. Perquè, bueno, l'accés a l'ordinador, imagino que ja també molts de vosaltres ja ho sabeu, eh? Fiquem a l'usuari, que en aquest cas hem de ficar aquest PDI, la contrabarra, el vostre DNI i després la vostra contrasenya. D'acord? D'aquesta manera ja accedim. A la pantalla aquesta d'accés també us fica l'explicació aquesta. I després, ara aquí al vídeo el que tenim és tota la part d'accés al Teams, que el que faig és me la salto ràpid, d'acord? Perquè això ho comentarem després i no volem fer spoilers, d'acord? Tot l'accés, com hi accedim, etcètera, etcètera, i com arribem fins a la sala. Bé, no, per no fer spoilers i per no avorrir-vos tampoc, eh? Perquè si no després ho repetiríem. M'aturo aquí també per comentar-vos això d'aquí. El primer dia que ho vam provar, vam engegar la càmera, vam mirar com s'estava retransmetent i ens vam assustar perquè vèiem la nostra imatge, quan estàvem escrivint a la pissarra, ho vèiem invertit, d'acord? Com amb aquest efecte mirall. I després vam adonar que els estudiants o qui estigui seguint la retransmissió ho veu correctament, d'acord? Això al final vam descobrir que el problema és que el Teams el que fa és invertir aquesta imatge. Una mica la idea de que si tu t'estàs veient directament per pantalla, et fa aquest efecte mirall, val? Perquè si tu aixeques la mà dreta, no estiguis veient per pantalla com estàs aixecant l'altra mà, no? I llavors fan aquest efecte mirall i és, bueno, una opció del Teams que no es pot canviar, de més, simplement que no us assusteu, que vosaltres al vostre ordinador ho veureu, a l'ordinador de l'aula ho veureu que està invertit, però no us preocupeu que realment s'està veient correctament. Us hem posat aquí també com un avís. I després hi ha posicionament de la càmera. Com us dic, la camereta aquesta té diferents memòries que van canviant, s'han programat 3 o 4 memòries i llavors el que fem és, amb un botonet, el botonet aquest d'aquí, després veurem, té una icona que és una càmera, cada cop que li donem, la càmera agafa una d'aquestes posicions, una d'aquestes memòries. D'acord? Llavors, quan li donem el botonet, fixeu-vos ara, es veurà com la càmera es posiciona en aquella memòria. D'acord? Cada cop que li donem a canviar la memòria, va canviant la posició. És aquesta iconeta d'aquí, d'acord? Aquest botó d'aquí amb aquesta icona, memòria de la posició. Cada cop que li donem, va saltant de memòria. Quan acaba l'última, simplement torna cap a la primera, d'acord? Així de forma cíclica. I així podem anar trobant la que ens interessi. I després també us hem posat una altra cosa aquí. Aquest número 1, control de la càmera 1. Això, el que us hem posat aquí és perquè, com us dic, la càmera aquesta es pot canviar de posició, de zoom, etc. Nosaltres hem creat aquestes memòries amb aquest botó de la càmera, però després, per aquí, aquesta posició es pot canviar en cada moment. Si jo vull que estigui més cap a la dreta, més cap a l'esquerra, si jo vull fer més zoom, menys zoom, tot això ho podem fer nosaltres, d'acord? O sigui, manualment ho podem canviar. Moltes vegades el que ens hem trobat és que quan ho belluguem d'aquesta forma manual, després el botonet aquest de la càmera que dèiem abans, que fa l'automàtic, no funciona. D'acord? Llavors el que hem de fer és donar-li el botó 1 i això el que fa és com resetejar-ho i a partir de llavors ja podem tornar a utilitzar un altre cop el botonet aquest de la càmera per anar canviant les memòries. Val? Simplement és per això. Si veieu que el botó de la càmera no us està fent les memòries, apreteu l'1, que és com un reset, i després podeu continuar utilitzant el botonet aquest de les memòries. Perfecte, doncs amb això ja està, ja ho tenim tot dit de la càmera, d'aquesta del sostre. Fins aquí tot bé? Alguna pregunta? Entenc que no, entenc que està tot correcte. Vaig seguint, si no m'atureu. El que ho deia també, tenim la guia ràpida aquesta d'aquí. Si l'obro, veureu que simplement és un PDF, l'estructura és la mateixa. Com iniciem, faré una miqueta més gran perquè ho veieu bé, com engeguem l'aula... Perdona, Jordi, tinc una pregunta. Digue. Mira, respecte a les càmeres, jo les he fet servir i d'entrada tenen una bona nitidesa, però quan faig servir el zoom,
perquè sí. gravo procediments tècnics, no?, de tallers i de més, doncs llavors em perd la resolució. O sigui, se'm posa una imatge una mica com difuminada, no? Com si no acabés de centrar la imatge. Vale. Bueno, revisarem. En principi, els zooms aquests són per òptiques, és a dir, que no tindríem per què perdre. Després, potser en algun punt, si li dones més zoom dels que donen aquestes òptiques, pot ser que ja siguin el zoom aquest digital que s'anomena. Llavors aquí sí que pot ser que perdi... Però de les, o sigui, de les memòries que hi ha, per exemple, per agafar la pissarra, tu el que necessitaves era que fos encara més zoom. No, saps què passa? Que hem, bueno, jo les he fet servir fins al moment per gravar tallers. Llavors, sí. Bueno, fem procediments, llavors, clar, s'ha de gravar exactament, no a mi xerrant, sinó el que jo estic fent amb les mans. I aleshores, clar, aquí el zoom poder és més gran, no? No és memòria, jo faig servir zoom directe. Llavors no sento la imatge, es veu borrós. Val. No és llavors, bonic. A tu el que t'encaixaria millor és l'altre tipus de càmera. Val? Ara en parlarem de les altres, les que estan agafades directament a la taula. Precisament estan pensades per això. Clar, però les taules de laboratori no tenen aquestes càmeres, tenen la càmera del sostre. A on, dius? Les taules de laboratori, les taules demo d'infermeria. Vale, d'infermeria. Sí, tenen les de sostre, no? I en principi són càmeres bones com per poder fer un, sí. el zoom que li demanem, que no és un zoom tampoc tan estricte com... Però la que fas una mica de zoom, re una mica, ni que sigui molt ni poc, ja s'enfoca, no és nítida la imatge. Vale, ho mirarem. A lo millor, després de fer el zoom, s'hauria de fer l'enfoc. D'acord. Ho mirarem a veure aquí com es pot fer. Llàstima, perquè si no les altres us encaixarien molt bé, les altres aules. Les aules, després veurem, aquestes que són que estan agafades amb el braç aquest que es pot bellugar i estan pensades justament per fer això, per aquest tipus de procediments, qualsevol cosa que vulgueu mostrar. D'acord. Vale. Bueno, ens ho mirem, Merci. Vale, si us sembla, seguim el que us deia. Aquí, dintre d'aquesta guia ràpida, és exactament el mateix. Engegar l'aula, preparar microfonia, ja veieu la petaca amb el micro. Aquí que tenim també la funda aquesta, com ens ho col·loquem. Recordo un pam més o menys de la boca. I després el botó on. Tot això d'aquí m'ho salto de moment, després ho veurem. I com us deia, aquí molt fàcil. Les diferents memòries que tenim amb el botó aquest de la icona, anem saltant de memòria en memòria i quan acabem l'última memòria que hi ha, passa un altre cop de forma cíclica cap al davant. I recordo un altre cop el 1, si ho fem manual, en algun moment no ens funcionen les memòries, li donem a l'1, forma de reset, i llavors ja ens tornen a funcionar. Perfecte. Doncs, si us sembla, seguim amb aquestes que estàvem avançant ara. L'altra és la càmera de flexo. La càmera de flexo el que té és aquest braç articulat que està agafat directament a la taula del professor i que podem bellugar pel mateix braç, d'acord? Llavors el podem bellugar també en tots els angles, fins i tot podem agafar la càmera també i orientar-la cap a la taula o cap on sigui. I la idea, les recomanacions, doncs és justament això, no? Fer una explicació des de la taula del professor o qualsevol procediment d'aquest que comentàvem abans, mostrar objectes, documents, qualsevol cosa que necessiti més proximitat, doncs aquestes càmeres ens poden funcionar molt millor que les altres. El procediment... El mateix, ja tenim el vídeo, tenim la guia. El vídeo, fico solament, és exactament igual. L'únic que us mostro és la part del final. I tot el vídeo és exactament igual. Solament després aquí perquè veieu com podem posicionar aquesta càmera. D'acord? Per això que tenim el braç, podem veure cap a dalt, cap a baix, dret, esquerra. I després, fins i tot, podem agafar la càmera i la podem panejar així d'aquesta manera per agafar justament l'objecte que ens interessa, el document, el que sigui. D'acord? I després aquí, doncs, la guia ràpida és exactament igual que l'altra, Simplement que després al final, en lloc de ficar, bueno, ja entrarem, simplement en lloc de ficar allò de les memòries, doncs teniu que tenir la posició aquesta del flexo. D'acord? Doncs aquestes són les dues tipologies de sales que hi ha. Tenim un altre bloc aquí de suport tècnic, en el que heu de fer si teniu problemes amb els equipaments audiovisuals, en aquest cas, doncs seguir el procediment habitual, perquè és que cada centre sí que ens trobem que funciona diferent. Llavors, depenent del centre o del campus, doncs s'haurà de seguir el procediment habitual com quan tenim algun problema en algun equipament audiovisual. I pel que fa al Teams, si ja tenim més problemes de Teams o informàtics, doncs llavors aquí sí que hi ha directament amb el CAU. Us fiquem aquí també el telèfon i us fiquem aquí també el correu electrònic. I després, per acabar amb la guia, el que us hem posat són altres guies relacionades. Aquí ja directament amb el Teams, que també és el que veurem a la segona part. I també instruccions sobre protecció de dades, d'acord? Aquí els delegats de protecció de dades ens van transmetre aquesta informació. Teniu aquí el PDF
amb més detall. Aquí el que ens hem fet és simplement posar una mica de resum, d'acord? Simplement de que totes aquestes gravacions han de ser per finalitats docents, que sempre han d'estar visibles únicament per l'aula virtual, d'acord? És a dir, no poden estar a cap altra web externa. I, sobretot, important, doncs, això, avisar sempre, també abans de començar, de que la sessió pot ser enregistrada, d'acord? Perquè tots els estudiants estiguin informats. Com us dic, aquí teniu tota aquesta informació molt més detallada, d'acord? Aquí ho teniu avís pel professorat, fins i tot aquí més endavant també hi ha avisos de l'estudiantat, doncs, que no es pot enregistrar, que no es poden difondre públicament per internet, etc. I després fins i tot uns cartells informatius per les aules, d'acord? Això dels delegats de protecció de dades que ens ho van passar, i us ho fiquem aquí també com a informació important i rellevant. Sí? Perfecte, doncs això seria el que us volíem mostrar de les aules per transmetre classes. No sé si hi ha dubtes o alguna coseta. Jordi, perdona, jo he apuntat una pregunta. Soc John Style. He apuntat una pregunta al chat, però veig que no ha servit. El tema de la bateria del micro. Entenc que se recarga les bateries a la consejeria. Entenc que hem de confiar que hi ha bateria suficient per aguantar una sèrie de sessions. Nosaltres no podem fer res, no?, sobre les piles. No és qüestió de portar unes piles de recanvi ni res. No, en principi, amb els micròfons aquests es van entregar també diferents piles d'aquestes recarregables. El que passa és que cada centre és veritat que funciona diferent. Okay. Hi ha que sí que funcionen directament a la conselleria, hi ha altres que potser està a l'oficina logística, depèn. Això sí que no hi havia un consens, llavors per això tampoc no m'ha especificat res. Però en principi cada micro va acompanyat de diferents piles que són recarregables i bueno, de fet, quan arrenqueu el micro també us fica un estat de com està la bateria. Si veieu que està fluixa, doncs podeu demanar més. El mateix lloc on us donen els micros han de tindre altres piles també recarregades. Clar, però descobrir que la bateria està fluixa just al començar una classe de dues hores ja és una mica complicadet. Molt bé, gràcies. Ja ho tindré en compte. Molt bé, merci. Molt bé, doncs, si us sembla, ara passem a la segona part que comentàvem, d'acord? Una miqueta la idea aquesta de que tenim el Teams, que ja vam estar treballant durant el final del curs passat, i ara el que buscàvem era, doncs això, una miqueta més, la integració dintre de les eines que ja utilitzàvem, no? Una miqueta la idea era de que el seu ús sigui diferents objectius, no? Un dels objectius era que el seu ús sigui el més natural possible, que no haguem d'utilitzar o haguem de recórrer ja directament tenint molt clar que és una eina externa. Un altre és que el Teams ofereix moltes més funcionalitats que les que se li estàvem donant fins ara. Llavors, el Teams no solament és la part aquesta de videoconferència, sinó que potser el que vol potenciar Microsoft és el treball més col·laboratiu, un espai en el que s'integri totes les eines que ells tenen, no? Que sigui com el camp base perquè totes aquestes eines, ja sigui videoconferència, ja siguin tots els documents que són compartits i que es poden treballar de forma simultània, tot això, que tingui aquest nexe comú que sigui el Teams. Llavors tenen diferents eines. Fins ara nosaltres simplement utilitzàvem la videoconferència i ara poquet a poquet doncs, volem anar incorporant totes aquestes eines que també, o funcionalitats que també ens dona. I després la idea era tindre tres millores, no? Tres millores bàsiques. Una que és a l'hora d'accedir a les videoconferències, de que sigui senzilla tant per docents com per estudiants. Un altre punt important també que ha canviat des del curs passat és que els estudiants ja tenen obert el Teams, és a dir, si recordeu, el curs passat el que feien era accedir a les videoconferències com a convidats, no utilitzaven les credencials de la URB, aquest any ja sí, d'acord? Ja poden accedir i això té certes implicacions, tant per les videoconferències que s'imparteixen com a docents, com l'ús que ells poden fer per treballar de forma col·laborativa. I després, finalment, l'altre tercer punt que també creiem que s'ha millorat és els enregistraments, d'acord? On van a parar aquests enregistraments i estem buscant la forma més automàtica, perquè recordeu el curs passat el que fèiem era enregistrar, després havíem de descarregar l'arxiu, ens n'havíem d'anar al campus virtual per pujar-lo, doncs llavors una miqueta automatitzar tot aquest sistema perquè no haguéssim de fer tots aquests passos.
Sí? Llavors, com us dic, estem creant aquest espai en el que aquí trobareu tota la informació i anem, anem actualitzant-la constantment segons allò que ens anem trobant. I això, que són les passes que seguirem, que ho teniu tot aquí disponible. Ara, si us sembla, me'n torno cap al campus virtual. D'acord? Estic al campus virtual. En aquest campus virtual, fixeu-vos que estic com a un professor, que tenim nosaltres de prova, d'acord? Professor 1. I aquest professor 1 vaig baixant i té aquestes assignatures aquí disponibles. Jo me'n vaig a l'assignatura d'exemple número 1. D'acord? Llavors, quan accedim a aquestes assignatures, fixeu-vos que tenim aquest bloc aquí a la dreta de Microsoft Teams. Sí? Aquest és un bloc nou, una miqueta la idea de buscar aquesta integració, el que dèiem, que sigui el més natural possible, de que el Teams directament el tinc aquí com si fos un recurs més dintre del nostre campus virtual. D'acord, jo ara quan accedeixo aquí en aquest Teams, aquí em pregunta el mateix que ja vèiem també durant el curs passat, i és que tinc dues opcions per utilitzar el Teams. Una és l'aplicació d'escriptori, una aplicació que em puc descarregar i que puc instal·lar, i una altra que és a través de l'aplicació web, és a dir, a través del navegador. D'acord? Hi ha diferents funcionalitats segons una o l'altra. Nosaltres, tenint en compte, a més, l'ús directament des d'aquestes aules de, per retransmetre les classes, hem optat per anar cap a la part aquesta d'aplicació web per la comoditat. D'acord? I per, com a funcionalitat ens dona més facilitat a l'hora d'accedir-hi, etc. I per tot allò que volem fer, doncs ja ens permet també totes les eines que necessitem. Llavors, des d'aquí li dono, utilitza l'aplicació web. Llavors, aquí, a l'accés, bueno, aquí ja hem accedit directament. D'acord? Ara comentarem què és aquest espai on he anat a parar. Però us vull ensenyar una cosa. Ara me n'entorno un altre cop a la guia aquesta d'ús d'aules per retransmetre classes. Ja sé que me'n vaig un altre cop al vídeo, el vídeo que hem vist, però me'n vaig just a la part aquesta d'aquí. Perquè el que us vull comentar és que un cop ja hem accedit al nostre ordinador, per accedir al Teams, fixeu-vos que hem fet clic en el mateix accés aquest de Teams al bloc que tenim al campus virtual, li donem exactament el mateix que he fet, utilitzar aplicació web, i ara fixeu-vos que aquí, per poder autenticar-nos, ens demana primer aquest primer pas. Aquest primer pas és una pàgina o un portal de Microsoft. D'acord? Llavors aquí el que hem de posar és el nostre correu o adreça electrònica de la URB. En aquest punt el que importa és que hi hagi aquest @urb.cat, però llavors aquesta pàgina diu, vale, tu ets URB, per tant et redirigeixo cap a la teva organització. I fixeu-vos que ara ja en el lloc en el que estem ja sí que és Universitat Rovira i Virgili, d'acord? Llavors aquí sí que és el nostre accés habitual, que és el nostre DNI i el nostre password. Sí? Simplement que sapigueu que això, que hi ha aquestes dues passes, una primera amb el nostre correu electrònic, simplement per dir-li que la nostra organització és la URB i després el nostre accés normal amb el nostre DNI i el nostre password. Llavors, quan accedim, anem a parar aquí. D'acord? Aquest espai és un grup del Teams de la nostra aula virtual. Llavors, en podem entendre aquest espai com un espai en el que tot allò que es vagi publicant aquí, tot allò que es vagi escrivint aquí, veieu que funciona una miqueta com una línia de temps, tot allò que es va posant aquí, que es va publicant, queda disponible únicament per tots els membres de l'aula virtual. Docents, estudiants, etc. D'acord? O sigui, tothom té accés a aquesta aula virtual i té accés a tot aquest històric i pot veure tot el que s'ha dit, s'ha compartit, etc. Sí? Llavors, ara fixeu-vos que jo estic com a professor, d'acord? Aquest P0 d'aquí, professor. Jo tinc opció de ficar aquí una conversa nova, d'acord? És un missatge. Missatge nou. D'acord? Jo puc escriure aquí i, a més, tinc una opció aquí dalt, a la part superior dreta, en el que em permet iniciar una reunió ara. D'acord? O sigui, aquesta seria la forma que utilitzarem ara per iniciar una reunió. Val, abans de fer això, abans de tornar-li a reunir-me, a fer una sessió nova, una sala nova, us vull mostrar com accedeix un estudiant, d'acord? Per fer-ho, per simular-ho, per no liar-me amb les credencials, el que faig és utilitzar dos navegadors diferents. El Microsoft Edge és el professor i des d'aquest Brave
el que faig és, fixeu-vos que estic com a estudiant. D'acord? Estic com a estudiant, estic al campus virtual, aquest estudiant baixo i veig que també té la mateixa assignatura a la que he accedit abans, em vaig a l'assignatura i fixeu-vos que tinc el mateix bloc. D'acord? O sigui que l'accés al meu grup de Teams és exactament igual. Tinc el Teams i després aquest altre de l'Stream, el veurem després, l'Stream és el que ens permet automatitzar tota la part dels enregistraments. D'acord? Després ho veurem. O sigui, podem entendre l'Stream una aplicació més de Microsoft que podríem, entre comilles, fer el símil a un YouTube, però un YouTube que sigui totalment privat. D'acord? Privat únicament per la URB i, en aquest cas, únicament per l'aula virtual. Després ho veurem. Molt bé, com a estudiant, eh? Estic com a estudiant, me'n vaig cap al Teams. Ara l'accés em pregunta exactament el mateix. Em diu si vull utilitzar l'aplicació o si vull utilitzar l'aplicació d'escriptori o el web. Faig que també és el mateix, web. Jo aquí, com que també em passa igual que abans, com que ja he accedit, directament ja m'entrarà. Però els passos són exactament igual. Primer, hauran de ficar el correu electrònic de la URB i després es redirigeix cap a la plana de la URB i allí s'han de ficar el seu DNI i el seu password. D'acord? Perfecte. Doncs fixeu-vos que ho veu exactament igual. O sigui, jo tinc aquí tot el meu històric, de tot el que s'ha anat dient. El professor veig el missatge que acabem d'escriure, jo puc respondre aquí, ara fiquem aquí una resposta de l'estudiant cap al professor. El professor acaba de rebre un aviset. Però fixeu-vos, per exemple, que aquí, a la part superior dreta, jo, com a estudiant, no puc iniciar una sessió. D'acord? O sigui, els estudiants poden assistir-hi, però no poden crear-la. D'acord? Perfecte. Me n'entorno un altre cop a la visió del professor. Sí? Estic com a professor. Una cosa important que ens hem trobat aquests dies. Quan creem una sala, vaig a fer-ho i després us dic. Inicio una reunió ara. D'acord? Jo quan faig iniciar una reunió ara, ara el que estic fent és... aquí... ara el que estic fent és obrint una sala nova. L'any passat tot això ho fèiem a través del calendari. Tot això ja ens n'oblidem, directament ho tenim aquí. Fixeu-vos que una cosa important també és que des d'aquí puguem canviar el nom d'aquesta sala, d'aquest enregistrament que farem, no de l'enregistrament, sinó de la sala de la videoconferència que estem arrencant. D'acord? Aquí doncs, podem posar alguna cosa que sigui molt fàcil després de poder detectar quina és aquesta videoconferència. D'acord? Ja sigui la data, el professor, el que es parlarà, el concepte, el que sigui. D'acord? Jo el que faig, doncs, inicia una reunió. Aturo això, ho silencio. Vale. Fixeu-vos que jo ara ja estic dintre de la sala. Com a professor, estic jo sol. D'acord? Aquests són altra gent que ha pogut accedir en algun moment, són suggeriments, però ara mateix no hi ha ningú més que el professor. Sí? O sigui, ja hem creat la sala, ja estem dintre de la sala. Ara, me'n vaig cap a la visió de l'estudiant. Vaig cap a la visió de l'estudiant i fixeu-vos que ara m'ha aparegut això. Em diu que hi ha una videoconferència que acaba de començar, que fa 30 segons que acaba de començar, que hi ha el professor a dintre i ara sí que em dona l'opció d'unir-me. D'acord? I una cosa important que us volia comentar abans. Aquests dies ens hem trobat que, per algunes raons, potser ara perquè són les presentacions, etc., que quan accedeixen dos professors o més professors, quan arriben a la part aquesta d'aquí, cada un d'ells se'n va cap a la part de dalt i inicia una videoconferència. D'acord? Llavors, què passa? Quan arriba un estudiant, es troba aquí una, dues, fins i tot es pot trobar tres videoconferències. És a dir, podem obrir tantes videoconferències com vulguem dintre d'aquest grup. Però no és el que ens interessa. És a dir, si nosaltres el que volem és reunir-nos tots en una videoconferència, un professor inicia i l'altre, el professor 2, quan accedeix, es trobarà això. Llavors, no ha de fer anar cap a dalt i iniciar una nova videoconferència, sinó el que ha de fer és unir-se aquí. Sí? Una miqueta estrany d'això. Però ens hem trobat aquests dies que, clar, cada professor, quan arribava, arrencava una videoconferència i després hi havia estudiants que entraven a la primera, estudiants que entraven a la segona, i era una miqueta el caos. O sigui, sempre que solament iniciï la videoconferència un dels professors i després tota la resta de professors o d'estudiants accedeixen així, d'aquesta manera. D'acord? Ho trobem aquí.
a la línia de temps i jo li dono a un este. Arribo en aquesta part d'aquí, que em pregunta això, si vull accedir amb la càmera o amb el micro, li dic una esmiada. Perfecte, ja estem dintre. Ja estem dintre, fixeu-vos que estem dintre un estudiant, d'acord? Un estudiant, aquí sempre tindrem aquesta guia d'aquí, per saber quin usuari estem treballant. Aquest d'aquí, estudiant, i un professor. Estem els dos, d'acord? Me'n vaig cap a professor. Me'n vaig cap al navegador Edge, que és on tinc el professor. Professor, d'acord? Professor 1, estudiant 1. Estem els dos aquí. Sí, fins aquí tot bé? Ja ho hem vist, l'accés és igual, ja treus el grup, i una cosa important és que els estudiants en aquest grup de l'aula no poden iniciar una videoconferència. Això és el primer punt important a tindre en compte. Un altre punt important a tindre en compte, com que ara els estudiants ja accedeixen amb les seves credencials, el rol que tenen és el mateix que nosaltres. És a dir, bueno, nosaltres estem com a organitzadors, el professor, però els estudiants estan com a presentadors també. És a dir, l'estudiant, torno a canviar, espero que no us liï massa, torno a canviar cap a l'estudiant, Faré una miqueta més perquè no veiem l'altre. Estudiant. Fixeu-vos com a estudiant i jo ara com a presentador el que puc fer aquí és el mateix que pot fer el professor, que és, per exemple, presentar o compartir, tot això que ara anirem veient. Tot això ho puc fer també com a estudiant. Fins i tot ens hem trobat que com a estudiant dintre d'aquest rol jo me'n puc anar cap al professor. Ah, bueno, clar, silenciar no el puc silenciar perquè té el micro silenciat el professor, però si el tingués actiu, fins i tot un estudiant pot silenciar el professor. D'acord? Això ens hem trobat aquests dies. Llavors, per evitar això, perquè això no passi, el que hem de fer és, me'n vaig cap al professor. D'acord? Estic a la videoconferència com a professor. I jo, com a professor, el que puc fer és, me'n vaig aquí, estic dintre de persones, d'acord? Dintre d'aquesta secció d'aquí de persones, on veig tots els participants, el menú aquest dels tres puntets, administració de permisos. Sí? Persones, menú dels tres puntets, administració de permisos. Quan jo clico aquí, el que fa és obrir-me una finestra nova del navegador i aquí el que em dona són les opcions de configuració que jo tinc d'aquesta sala. Una cosa és la sala d'espera, que això és perquè si m'interessa que quan algú accedeixi es quedi esperant fins que jo li dono l'accés, en aquest cas això no ens interessa, el que ens interessa és que tothom pugui ometre la sala d'espera, és a dir, que tothom accedeixi directament. I l'important és aquest d'aquí, qui em pot presentar, d'acord? Com que obtinc persones de mi organització, ara, de mi organització, som tant professors, estudiants, qualsevol persona que accedeixi amb credencials de la URB, és de l'organització, per tant, tothom pot presentar. I el que hem de fer aquí és, me'n vaig cap aquí i dic que presentador, solo jo, d'acord? Que estic com a professor, dic solo jo. Guardar. Que em diu que ja està listo. Jo ara això ja ho puc tancar. I fixeu-vos ara què ha passat aquí a la reunió. Presentadors, professor. Assistents, estudiant. D'acord? Li he canviat el rol d'aquesta manera a tots. Ara perquè n'hi havia un, però si hi ha 80, doncs directament a tots els 80 estudiants haurien passat a ser assistents. I la implicació que té ara és que jo com a estudiant, fixeu-vos, per exemple, que ja no tinc l'opció de poder compartir, que ara ho veurem, que m'adavanto, però ja no puc compartir i, a més, aquí ja no puc silenciar el professor. D'acord? Ha sigut una cosa que ens hem trobat aquests dies i llavors la forma de poder-ho solucionar és així, canviant el rol dels estudiants. De moment, de forma predeterminada, tenim aquesta, que tothom accedeix com a presentador, però ja veieu que és molt senzill poder-ho canviar. Sí? Me n'entorno un altre cop com a professor. Estic com a professor, tota la resta està com a estudiants, i aquí la majoria de vosaltres ja coneixereu les eines que tenim. L'he anat dient activar càmera, desactivar càmera, el mateix amb el so, passo cap aquí, els participants, que és el que estem veient ara aquí, el xat, que també ja ho coneixeu perquè l'esteu utilitzant, aixecar la mà, que això és simplement com un avís que algú vol intervenir, doncs aixequeu la maneta. Jordi, disculpa que t'interrompi. Sí, digue'm. Hola, soc l'Andreu. Mira, és que hi ha una pregunta que dic, és que com que ara estaves ensenyant-lo dels permisos, el tema de la presentació,
N'hi ha una que és si hi ha alguna manera de limitar l'accés a la videoconferència en temps real només per uns quants alumnes. I jo ara anava a explicar un text i tal, dic, però potser seria més ràpid tornar a la pàgina aquesta dels permisos. Sí. I no sé si amb l'opció de la sala d'espera es podria, solo jo, per exemple. Exacte, aquí també posant només jo, el que aconseguiríem és que qualsevol estudiant que intenti accedir a la sala, val, passés a una mena de sala d'espera, que jo com a docent li hauria d'acceptar l'accés, o sigui, l'hauria d'autoritzar, no? Perquè accedís, que no em sortia la paraula. No sé si això Elisabet donaria resposta, però a priori els grups i les videoconferències que generem dintre dels grups estan disponibles a tots els participants del grup, val? Si no fem res. Per defecte, quan un docent inicia una videoconferència, perquè és el docent l'únic que pot iniciar-la, qualsevol estudiant del llistat de participants de l'aula virtual hi pot accedir. Val? Si fem aquest canvi, bueno, aquí faríem els dos canvis, no? El segon, per evitar que els estudiants entrin amb permisos de presentador per defecte, i llavors en cas de que un estudiant ens hagi de compartir la pantalla, ens hagi de presentar alguna cosa, només cal que anem a les opcions que té, els tres puntets que té al costat del llistat, i li donem permís, no? El fem presentador. Quan acabi, doncs el traiem. Perquè el fet de que un estudiant sigui presentador, ens hem trobat en classes de molts estudiants que, bueno, que hi ha algun estudiant, doncs, que es dedica a diguem-ho finament, a provocar soroll, no? I provocar soroll vol dir que mentre és presentador pot expulsar a companys de la videoconferència, pot descompartir el que el professor té compartit, per exemple, i, no sé, pot mutejar els micros, per exemple, també. Bueno, hi ha una sèrie de coses que el presentador pot fer i que fent aquest canvi ho evitem. Llavors, en el moment concret en què un estudiant hagi de participar, hagi de compartir, ens hagi de mostrar alguna cosa del seu ordinador o hagi de parlar, doncs simplement, exacte, el que ens ensenya el Jordi, que és amb un estudiant concret el fent presentador. Llavors, en aquest moment, aquest estudiant ja pot compartir-nos, però bueno, ja no són els 50, 60, 100, més de 100 estudiants que tenim dins i tots amb permís, no? Sinó que inicialment els tenim sense permís i selectivament donem aquests permisos. Torno a la pregunta, de l'Elisabet. Llavors, amb aquesta opció, que és la primera, no? De la sala d'espera, si posem només jo, vol dir que cada estudiant que intenti entrar ens passa amb un llistat aquí a la part dreta de la reunió, exacte, i ens sortiria aquí en llista d'espera i al costat hi hauria un botonet de el deixo entrar o no el deixo entrar. És l'única opció que tenim ara per ara. No sé si això respon. Sí, sí, gràcies. És que tenim, bueno, una mica problema perquè el màster, fem un màster que sí que és presencial, llavors, clar, sí que sabem que hi ha alumnes que són població de risc, que no vindran a classe o que potser hagin d'estar confinats, etc. I ens interessa que només ells puguin accedir perquè si no, no vindria ningú. I és important que vinguin. Llavors, per això anava aquesta pregunta, perquè volem limitar només això, que en un moment donat solament les persones que vulguem puguin seguir-nos en streaming, en temps real. Però crec que ja, sí, amb això ho podem fer. Gràcies. A veure, a mig termini, a futur, estem treballant perquè el tema aquest del Teams s'assembli una miqueta més a el que és la integració amb el campus virtual, que sigui una mica més flexible, val? I que ara només tenim un grup a l'aula i no en podem afegir ni treure, diguéssim, hi ha aquest grup vinculat a l'aula, doncs que sigui una cosa més semblant al que és la, no sé si la Adobe Connect, o que sigui més tipus activitat, no? Que anem a afegir un grup nou de Teams, en puguem afegir els que vulguem, i llavors cada un d'ells el puguem restringir a un grup, per exemple. Val? O sigui que
El que passa que totes les integracions amb Microsoft no ens ho posen gens senzill, d'acord? És una mica complicat. I ara per sortir, l'única opció que vam tenir va ser aquesta genèrica per tota aula amb un grup de Teams i és de moment el que tenim. Més endavant, amb aquesta altra opció, entenc que ja respondria a la necessitat que planteges. Tu crearies un grup de Teams i llavors directament posaries que està restringit a un grup d'estudiants en concret, no? Que són els que t'han dit que seguiran la classe des de casa i només podrien entrar-hi ells. No? Llavors, doncs, responc una mica el que em preguntes. Sí, sí, perfectament. Ja l'he portat clar. Gràcies. Aprofito. Jordi, disculpa. Digue'm, no. Hi ha unes cosetes de xat. Mira, l'Aranxa Vidal ens diu... si fem el canvi de permís i posem que només em salto jo... Endavant! Que només em salto jo a la sala d'espera... Endavant! Vol dir que al llistat d'estudiants hauríem d'anar dient tu sí pots entrar, tu no, tu sí. Vale? És l'última porta que hi ha a esquerra. No sé. Perdoneu, si... que hi ha algun el micro posat, sí. Sí, però tancar, sisplau. Vale. I el Pedro pregunta nombre màxim de participants. Jordi, si no m'equivoco, no ha canviat. No. 250, no? Sí, 250. Van notificar que en principi cap a l'estiu voldrien activar-lo cap als 300, però de moment a la web segueix ficant 250. O sigui, entenc que ho tenen allí una miqueta en cartera de poder-ho canviar, però ara per altres segueixen sent 250. Sí. Molt bé. Alguna cosa més? Continuem, no? Vale, perfecte. Molt bé, gràcies, Andreu. Val, doncs, perfecte. Estàvem ara ja repassant una miqueta les diferents opcions que tenim, que la majoria ja coneixeu, això de la càmera, micro, els participants, que ja heu vist també que tenim totes aquestes opcions d'aquí, i el d'aixecar la mà havíem comentat, i després tenim, passo primer per aquí, d'acord? El compartir. Aquí el que fem és compartir, doncs com estic fent jo el que estic fent és compartir el meu escriptori, d'acord? Tot allò, l'escriptori és tot allò que jo estigui ensenyant al meu ordinador, doncs serà vist, d'acord? Sí que té una miqueta de filtres també de que podem ficar, de que somen es vegi una finestra, de que somen es vegi una aplicació, bueno, el seu ús és molt senzill, simplement, si no, una opció que tenim sempre que ens servirà com a recurs per a tot és agafar aquest escriptori i que tot allò que jo estigui mostrant al meu ordinador, tot allò que jo faci a l'ordinador, s'estarà compartint, d'acord? Aquesta és una opció. I l'altra és, si vull compartir un PowerPoint, tenim aquesta opció aquí d'examina. Per aquesta opció d'aquí d'examina, aquí tenim, a través d'equips i canals, de moment això encara no ho tenim actiu, tot això serien altres funcionalitats que diem que poquet a poquet volem anar integrant. Després, OneDrive. OneDrive el que et permet és anar directament al teu OneDrive, on tenim tots els documents que tenim emmagatzemats allà, i des d'aquí et deixa navegar per tots els documents. És a dir, tant si en tens un, aquí per exemple tenim solament aquest i aquesta carpeta, però podríem tindre tota l'estructura de carpetes i pots bellugar-te per aquí i agafar el que tu vulguis i compartir. D'acord? Important saber que aquesta opció l'únic que permet és compartir arxius de diapositives, diguem, és a dir, el PowerPoint, el d'OpenOffice, però si ja volem compartir un PDF o volem compartir un document Word o el que sigui, ja ens n'hem d'anar a l'opció de l'escriptori, d'acord? Bueno, ara, no sé, no m'ho ha fet, bueno, està, tinc tantes coses obertes, i per un retransmetem pel Teams, l'altre el professor, l'altre l'estudiant, que bueno, em va fent coses rares, d'acord? Comentar-vos també que aquí tenim aquestes dues opcions. Aquestes dues opcions ens l'hem trobat a tot arreu. I també, després, pot ser que, per exemple, si treballeu amb l'aplicació d'escriptori, tingueu una tercera opció, que és anar a buscar un arxiu directament del vostre ordinador local. D'acord? Això ens ho hem trobat aquí. Amb el Chrome hem vist aquests dies que també hi apareix. Però, bueno, són d'aquestes funcions, que un dia són canvis que fa Microsoft, que potser perquè estan actualitzant o perquè han trobat alguna cosa, i un dia la trobem, l'altre dia potser no. Però, bueno, sapigueu que pot haver una tercera opció aquí baix per navegar per l'ordinador i agafar el document que vulgueu. Si no, aquests dos sempre hi són. I aquest creiem que pot funcionar molt bé, també per aquestes aules de retransmetre les classes.
ja no cal que aneu, per exemple, a un pendrive, que el connecteu, que descarregueu l'arxiu. Simplement, si pugeu l'arxiu al vostre OneDrive, quan accediu aquí, directament podreu trobar-lo i compartir-lo. D'acord? Això pel que fa a compartir. I després l'altra opció aquesta de la pissarra, que també l'any passat preguntaven molt per ella. El problema que ens trobàvem abans, el curs passat, era que aquesta opció de pissarra, quan els estudiants no accedien amb les seves credencials, no la podien veure. D'acord? Col·laboren la pissarra, i simplement és això, és una pissarreta que podem escriure, i a més hi pot escriure, podem donar permís a tothom perquè pugui escriure, etc etc. Ara, com que els estudiants ja sí que accedeixen amb les credencials, ja sí que el poden veure. D'acord? Els canvis que també tenim en el fet que tinguin el Teams obert. Val, i això pel que fa a compartir. Deixo de compartir, a veure si a tu la presentació. Val. Jordi. Sí, digue'm. Perdona que t'interrompi de nou. Una pregunta en relació amb el compartir. Com passar un vídeo enviant l'àudio també, de manera que podem baixar el nivell dels altaveus en local i que allò no sigui molest? Vale. Jo és que ara des d'aquí no podré mostrar. Correcte. No podré mostrar, perquè és un d'aquests peros que també ens trobem, d'aquests trobem molts peros, no? Hi ha una opció, en principi, que tu quan vas a compartir, sigui el que sigui, tens una opció aquí dalt que et diu compartir també l'àudio, d'acord? O un cop l'estàs compartint, t'apareix aquí dalt, compartir l'àudio. Per què no em surt a mi? Perquè jo estic treballant des d'un Mac, d'acord? Amb el sistema Mac, per qüestions de privacitat de Mac i seguretat, es creuen que aquesta opció era perillosa. De fet, està avisat si feu una cerca, trobareu de que està avisat de que en breu estarà solucionat i també ja es podrà compartir amb Mac. De moment encara no ha aparegut i no hi ha data marcada. Però això, si ho feu amb un Windows, aquí us trobeu aquesta opció de que és compartir, sigui el que sigui, i sempre tens l'opció de també afegir l'àudio. D'acord? Això. Tenim també alguna documentació feta? Correcte. Acabo de posar l'enllaç al xat. Ah, genial. Genial, gràcies. I és una captura de pantalla. Això sí, s'ha de fer servir l'aplicació, d'acord? O sigui, des del navegador, des del web, si fem servir si entrem a la videoconferència amb el navegador web, amb l'aplicació web, no ens surt aquesta opció. Aquesta opció només surt amb l'aplicació d'escriptori, amb l'aplicació instal·lada a Windows. I a Windows, sí. Llavors, això el que ens permet és que el so del nostre ordinador no entri pel micro de la càmera o pel micròfon que fem servir, sinó que directament s'enviï a tots els participants. Llavors, si reproduïm un vídeo, doncs com que el so forma part de l'àudio que reprodueix l'ordinador, l'envia a tothom. Correcte. Sí, allí veureu la imatge, doncs, que es veu simplement un check que el marqueu i ja està. Perfecte. Doncs, vinga, seguim. Estàvem per aquí, aquest més accions, aquest menú dels tres puntets d'aquí. De totes les diferents opcions que tenim, el que ens interessa ara és aquesta d'iniciar l'enregistrament. D'acord? Això el que fa és que iniciem l'enregistrament tal com diu. Fixeu-vos que quan li dono, m'espero, em surt aquest pilotet aquí, de moment està blanc, ara està vermell. D'acord? Ara sí que ja tinc enregistrament en curs. Ens hem trobat aquests dies, aquests dos últims dies, que hi deuen haver certes incidències per part de Microsoft i aquest pas pot costar. O sigui, quan li donem a enregistrar, sembla que ho vagi fer, però després aquest avís, en lloc de ficar enregistrament en curs, ens diu que hi ha hagut un problema i que l'enregistrament no ha començat. D'acord? Heu d'estar molt alerta amb això aquests dies. Que fica aquest avís de que no s'ha pogut i tornem un altre cop, d'acord? Tornem a més accions i tornem un altre cop a iniciar l'enregistrament. Estigueu sempre pendents d'aquest pilotet vermell d'aquí. De moment, l'única opció que hem trobat és insistir, d'acord? En el moment que anem insistint, dos, tres, quatre cops, arriba un punt en el que ja veieu el pilotet aquest vermell d'aquí. Una altra opció, per exemple, nosaltres l'hem fet ara per aquest webinari, per enregistrar-lo, ha sigut abans de començar, ja l'hem ficat a enregistrar. D'acord? Així ens assegurem que si ho hem de fer dos, tres, quatre cops, hem de perdre uns minuts per aconseguir finalment que s'enregistri, doncs no són minuts de la classe que ens atura, sinó que ja ho tinc prèviament. I després, tota aquesta part que s'obre del principi, des de l'Stream, d'acord? Que ja recordo que és l'aplicació aquesta en què van a parar tots els enregistraments, que ara veurem,
Doncs des de l'stream podem retallar aquesta part que no ens interessa al principi. D'acord? Però molt atents aquests dies amb això, perquè ens pensem que estem gravant i si el pilotet aquest no està vermell, segurament tenim aquí un avís que ens diu que hi ha hagut algun problema. Doncs simplement insistir, d'acord? Molt bé, ara un altre cop aquí faríem tota la nostra classe, un cop acabem, més accions, atura l'enregistrament. O sigui, el mateix menú m'ha canviat, en lloc d'inici ja em fica a l'atura enregistrament, d'acord? Val, si recordeu de l'any passat, és que ho vau utilitzar, si jo me'n vaig al chat, aquí és on tinc l'avís de que l'enregistrament s'ha iniciat i que ara ja em fica que l'enregistrament s'ha aturat. Si ho vau utilitzar, us en recordareu de que sempre dèiem, aquí potser els estudiants van escrivint, no? Tenim aquí tot un scroll de tot de missatges del chat, i llavors el que hem de fer és anar cap a dalt i anar a buscar aquest avís d'aquí, i un cop, quan està feta tota la codificació, teníem l'opció de descarregar el nostre arxiu. D'acord? Això és tal com funcionava el curs passat. Aquest any, com que ho tenim automatitzat, el que fa és que tots aquests enregistraments passen directament cap a l'stream, de forma automàtica. I el que aconseguim amb això és, primer, ens estalviem el pas de nosaltres descarregar-lo i després haver-lo de posar al campus virtual, i a més, passa a l'stream i ja queda compartit per tots els participants del nostre grup de... perdoneu, us vull ensenyar una altra cosa, després us ensenyo. Queda compartit en tot el grup de l'aula virtual. És a dir, tothom que pot accedir aquí, professors i estudiants, ara triga una miqueta, d'acord? Triga una miqueta fins que aparegui perquè fa la codificació. I depèn de com, pot trigar bastant. O sigui que no us espanteu, no tingueu pressa, perquè pot trigar bastant. Un cop està ja feta la codificació i ja està publicat, rebrem un correu electrònic. Rebrem un correu electrònic dient que ja està publicat. Però per ensenyar-vos-ho ara, això és una altra prova que ja havíem fet anteriorment, i fixeu-vos que això és com queda el vídeo aquí disponible. Llavors, simplement, quan anem aquí, cliquem i automàticament ja ens reprodueix el nostre enregistrament. D'acord? Aquesta és una de les maneres de poder visionar les nostres classes. Directament des d'aquí, fixeu-vos que ja ens fa reproducció. D'acord? Abans de continuar amb l'enregistrament, fixeu-vos que jo, com a professor, he sortit de la sala, però com que l'estudiant encara hi és, la sala no s'ha tancat. És a dir, l'estudiant, me'n vaig a l'estudiant, me'n vaig cap al Brave, i l'estudiant, fixeu-vos que està aquí, està dintre de la sala, ell solet, el professor ja no hi és. D'acord? Per evitar això, me l'entorno cap al professor. Em torno a unir. Com que ha quedat oberta, tinc aquest botó per unir-me. Em torno a unir. Tanco aquí. Uneix-me ara. Val. Perdoneu, aquí, fixeu-vos, ja torno a estar jo com a professor presentador i està l'estudiant aquí baix. Per poder tancar i que no quedi ningú a dintre de la sala, me'n puc anar aquí a més accions i a sota de l'enregistrament tinc el finalitza la reunió. D'acord? Finalitza la reunió. Quan jo clico aquí, el que fa és, pregunta de confirmació, finalitza, i el que fa és, jo surto, però, fixeu-vos, me'n torno cap a l'estudiant. A l'estudiant també l'ha fet fora. És a dir, el que fa és tancar aquella sala, la tanca, i tothom que hi era se'n va cap a fora i van a parar tots aquí. D'acord? Aquest és l'estudiant, aquest és el professor. D'acord? Fixeu-vos que la reunió diu que s'ha enregistrat, però que encara s'està desant, encara està fent aquesta codificació, que ja us dic que pot trigar. Fixeu-vos que aquí han sigut solament uns minuts i el que triga. Sí? Pel que fa a l'estudiant i vol visionar també aquest arxiu, aquest vídeo, doncs el mateix que hem vist abans, quan puja, fixeu-vos que pot fer exactament igual. Fa un clic aquí i pot visionar l'enregistrament que hem fet nosaltres. Sí? Aquesta és la manera més ràpida de poder visionar aquests enregistraments. Hi ha més maneres de veure-ho, d'acord? Per exemple, si jo me n'entorno com a estudiant, com a estudiant, us recordo el bloc aquest d'aquí, tenim el Teams i tenim l'Stream. A l'Stream, quan jo faig clic aquí, ara on ens porta és com a un portal on jo puc veure el llistat de totes les assignatures que estic matriculat i jo el que m'interessa ara és veure els enregistraments disponibles de l'assignatura d'exemple 1. Per tant, faig clic aquí i aquí tinc tot
el que està compartit dintre d'aquesta aula de l'assignatura 1. D'acord? Jo puc anar, per exemple, aquí a vídeos, i aquí a vídeos tinc tots els vídeos que s'han publicat i que, per tant, com que s'han enregistrat en aquella aula, automàticament jo, com a alumne d'aquella aula virtual, els tinc aquí disponibles i els puc revisar i veure quan jo vulgui. D'acord? Aquesta em sembla que és la que estàvem veient abans. D'acord? Una cosa important, que crec que no he dit, però que l'acció aquesta de poder enregistrar únicament la poden fer els professors. D'acord? Els estudiants, encara que estiguin com a presentadors, sense que canviem els rols tal com hem dit després, encara que estiguin com a presentadors, no era igual, mai poden iniciar un enregistrament ni mai el poden aturar. Sí? Sí, igual que no poden, des d'aquí, no poden iniciar, en aquest grup no poden iniciar una reunió, tampoc, quan assisteixen a una reunió dintre d'aquest grup, tampoc poden gravar-la ni aturar-la. Sí, queda clar això de l'stream de cara al docent. Me'n torno cap al professor. Me'n torno cap al professor. Me'n vaig cap al campus virtual. Aquest també és el mateix. Tenim l'opció del Teams, que ja l'hem vist, l'stream. Jo quan clico aquí a l'stream, aquí també tinc tots els meus enregistraments. La idea és que tot sigui el més automàtic possible. És a dir, que directament sempre treballeu des d'aquí, d'acord? Tal que teniu aquest enregistrament, mira, de fet ja l'ha publicat, ja el tenim aquí, aquest és el d'ara. D'acord? Ja tenim aquí el vídeo i jo el que puc fer també és més opcions i obre a l'stream. Llavors, qualsevol canvi que vulgui fer, qualsevol edició d'aquestes mínimes que tenim pendent, encara anar publicant i anar documentant tot el que podem fer amb aquests vídeos d'aquí. Però fixeu-vos que d'aquesta manera directament em porta a l'stream, d'acord? Estic a l'eina aquesta de l'stream, estic en aquell vídeo que acabo de gravar i des d'aquí doncs, tinc les diferents opcions que tot això que anirem documentant, d'acord? El que dèiem de poder retallar el vídeo, de poder suprimir-lo, de poder descarregar-lo, etcètera, d'acord? O sigui, aquí tenim totes aquelles opcions d'aquests vídeos que queden dintre de l'stream del que ha iniciat la gravació. Però tot això ho anirem documentant perquè encara estem una miqueta també buscant la forma que sigui això més automàtica, més senzilla i poquet a poquet anirem documentant totes les eines o funcionalitats que ens ofereix també l'stream. Molt bé, a veure, torno cap a... A veure on estic. N'estic com a professor, sí. Em torno cap a... Aquí, que és la documentació aquesta. Crec que no m'estic deixant res. Que sapigueu, aquí teniu tots aquests vídeos, el mateix que hem estat ensenyant, el de compartir, o sigui, com accedir-hi, com compartir, etc. Sí, crec que està tot comentat. No sé si hi ha preguntes, però me'n vaig cap aquí. Perdona, Jordi, jo tinc una pregunta. Sí. Mira, lo he estado mirando en el chat, mi tiene seis equipos de trabajo. Entonces, una idea que hemos tenido, vamos a tener alumnos en el laboratorio y alumnos fuera, en su casa. Así que la idea fue generar 7 salas de Teams desde el calendario, sí, para poder tener una sala general donde podemos hacer una presentación y luego poder conceptualmente pasar por las mesas para cada equipo de trabajo, lo cual tendríamos los 4 estudiantes que trabajan juntos y uno podría hacer un control respondiendo algo por chat para todos o que me vean en la misma mesa. La cuestión está en el tema de que más allá de que voy a tener que estar entrando en diferentes sesiones, es decir, entrando y saliendo, el tema de las grabaciones, como no es la sala de Teams de toda el aula, porque en realidad es solamente un turno de laboratorio, no sé si eso se me va al stream o no. Sí, ahora mismo cualquier grabación que hagas desde el Teams va directamente al stream. Ya sea trabajando directamente desde el grupo este que hemos visto, que está directamente el enlace en el campus virtual, como si utilizas, como hacíamos en el curso pasado, que era ir al calendario, crear un esdeveniment y desde ahí poner que sea un Teams. Cualquier cosa que hagas en el Teams ahora mismo te va al stream, ¿de acuerdo? Vale. Lo que pasa es que
aquí ya se está complicando más un poquito la cosa. O sea, de momento lo que hemos hecho es esta opción más global, ¿vale? Para aquellos que no se encajan, tenemos la opción esta de hacerlo a través del calendario. Pero de momento, esta es la que estamos trabajando, ¿eh? La que sabemos que es prioritaria, que estamos trabajando en ella para encontrar una opción que sea válida también lo más automática posible, porque estos vídeos pasan al stream, pero la compartición funciona distinto, ¿no? Cuando tenemos la automatización esta directamente desde el grupo de nuestro campus virtual, cualquier vídeo queda compartido con todos los estudiantes de esa aula virtual. Incluso estudiantes que a lo mejor por matrícula acceden más tarde, una vez acceden, ya directamente tienen también todos los vídeos y todo lo que ha ocurrido en esa línea de tiempo que hemos visto antes. En el caso de que hagáis las grabaciones directamente de salas creadas por el calendario, esto no es así. Se pasan al stream, pero sí que tenemos que trabajar más con la parte de compartir y con quién compartimos. ¿Vale? Esto tenemos algún vídeo también creado, lo que pasa que ahora para no liarla en esta sesión de aquí, porque si no aquí ya sí que es más complicado, pues sí que mejor lo tratamos directamente por el support, campus virtual, cualquier duda de estas que tengáis. Sí, porque es que ya funciona distinto. Estamos intentando automatizarlo también. De momento tenemos esta base global, pero lo otro ya sí que cambia más. Vale. Entonces, es decir, hay un montón de cosas que he aprendido hoy y que me van a ayudar, pero claro, la complejidad de mi parte, porque claro, soy una parte de una asignatura y ya te digo, y hay 8 turnos de trabajo y somos 4 docentes. Entonces, en realidad, estoy tratando yo de centralizar las consultas o las cosas y sé que no es trivial. Bueno, la cuestión es que estos funcionan por separado. Es decir, que lo importante, las grabaciones pasan al stream también, pero a la hora de compartirlo es distinto. No es automático para que lo tenga compartido todo el mundo. ¿Vale? Tiene algunos peros por detrás que es mejor verlo en cada caso. Perfecto. Gracias. Sí. A ti. No sé, ya me preguntas, me dubtas. Bueno, veis que el Andreu está por aquí, contestan moltíssimes coses per aquí pel chat. A veure, veig per aquí, John, puc eliminar un vídeo gravat quan apareix en Teams perquè ningú el pot veure. Sé que podria tenir stream, però en Teams, és que he eliminat algun vídeo en streams, però segueix visible en Teams. Bueno, en principi, el Teams el que fa és un enllaç cap a l'stream. En principi, si des de l'stream s'ha eliminat aquest vídeo, no tindria per què passar. Ens ho podem mirar també a veure un cas concret. Ens envies també per suport campus virtual i ens ho mirem també al cas concret. I l'Ester, totes les gravacions que fem amb la càmera de l'aula van a l'stream, entenc. A l'ordinador de l'aula ens hem de connectar al Teams, suposo, no? Sí, Ester, correcte. O sigui, totes les gravacions van cap a l'stream i, de fet, les guies aquelles que hem vist al principi ja us donen tots els paràmetres, com engegar el Teams i que automàticament, tal com ho esteu enregistrant, passarà, en aquest cas, si tu ets qui enregistra la sessió, doncs passarà al teu stream. Què més tenim per aquí? D'alguna cosa crear un canal o és el mateix que l'estrem d'assignatura? El del canal ara mateix no ho tenim encara actiu. Ho estàvem mirant a veure quines opcions ens dona. També buscàvem a veure si ens donava aquesta... Em sembla, perdona Jordi, em sembla que fa referència als canals de l'estrem. Ah, vale. Però que no... Sí. Però que no tenen... Els canals de l'estrem, de fet, no tenen cap lligam amb els canals o amb els grups de Teams. Val? O sigui, podries crear un canal i llavors, però clar, els membres d'aquest canal els hauries de buscar, els has d'afegir un a un, vull dir que la gestió és bastant, bastant farragosa. O sigui, la idea nostra és mirar d'automatitzar al màxim tot el que sigui el fet de flexibilitzar dintre d'una aula virtual el fet de, o sigui, la possibilitat de que hi hagi més d'un grup de Teams en funció de les necessitats, d'acord? Que els docents pugueu activar edició i pugueu crear els... Això, clar, no serà immediat. I llavors, d'aquesta manera, el que aconseguiríem és evitar
haver d'anar a l'estream a fer masses coses, perquè les gravacions de cada grup d'aquests que crearem dintre de l'aula virtual o estaran disponibles clicant en un enllaç, tindrem el llistat, val? O sigui, no caldrà. Només haurem d'anar a l'estream si volem borrar-ne un, si volem retallar-ne un, però per fer-les disponibles als estudiants que tinguin una restricció per formar part d'un grup o tot això, en principi, ha d'anar automatitzat. Llavors, els canals aquests d'estream, proveu si voleu, però vull dir que en principi no hi ha cap lligam amb el Teams. És una cosa de l'estream, podeu crear un canal i fins i tot podeu assignar aquest canal a un vídeo, doncs, perquè els membres d'aquest canal el puguin veure. Però no oblideu amb tot això, no oblideu el que ens diuen els de protecció de dades, d'acord? Que qualsevol enregistrament fet en el context d'una classe presencial, virtual, híbrida, etcètera, etcètera, que en principi aquest enregistrament només ha d'estar disponible als estudiants matriculats en aquella assignatura o als companys docents, de l'equip docent de l'assignatura, que en principi no hauríem de difondre o no hauríem de compartir-ho amb ningú més. Llavors, insistim en el fet aquest de que estem veient molts vídeos d'enregistraments de sessions de classe que hi ha marcat el checkbox aquest de compartir amb tota l'empresa o amb tota l'organització. No sé ben bé el text exactament quin és, el puc anar a mirar. Organització, em sembla que dius, sí. Val. I llavors, clar, organització. L'organització, en el nostre cas, és la URB. Llavors, si marquem la casella aquesta, vol dir que el vídeo queda disponible per tothom, no? Visible per tothom, diguéssim. O sigui, qualsevol el pot veure. Llavors, això no es pot... No, vam preguntar si es podia ocultar aquesta casella perquè pel context nostre no ens interessa a ningú. Si el vídeo ha d'estar disponible només pels alumnes de cada classe, doncs, o de cada assignatura, no es pot ocultar, està aquí, i suposo que, bueno, no sé si accidentalment o perquè la frase aquesta permet que tothom a l'empresa pugui veure aquest vídeo no queda prou clar a qui es dona accés, però que sapigueu que es dona accés, no sé, Jordi, si ho pots posar en pan. No, però s'ha d'allargar-ho, no? Estem creant documentació en aquesta pàgina que us ha ensenyat el Jordi de referència. Estem creant uns vídeos i explicacions concretes de tot això. Farem un apartat ara al final, que es dirà incidències freqüents, val? Perquè ara ja és la segona setmana, estem acabant la segona setmana d'inici massiu de docència. I llavors, bueno, ja tenim prou recull com per anar evolucionant. Val? El primer pas era aquests tres minuts de vídeo que trobareu a l'entrada de Moodle, que us aconsellem molt que hi doneu un cop d'ull perquè les quatre o cinc incidències més recurrents, amb diferència, les hem intentat donar resposta. Vale? Amb aquests tres minutets podem evitar algunes problemàtiques que han sigut molt recurrents fins ara. I sobre el tema de gestió de permisos d'accés als vídeos, etcètera, estem elaborant documentació i en els propers dies ho tindrem, val? Tant en format vídeo com alguna captura d'imatge, bueno, en el format aquest de la wiki que tenim. Mm-hmm. D'acord? Va, perfecte. Bé, doncs si us sembla, bueno, tanquem ja. Qualsevol dubte sí que tingueu més concret, sobretot relacionat amb això, amb com fer divisions per grups, etc. Doncs ens envieu a support.campusvirtual i des d'allí ja veiem cada cas en concret, d'acord? Res més, moltes gràcies a vosaltres per assistir i bueno, i seguim endavant. Gràcies.